E te va! Non passa res! Non sono una pasta malamente! Hai perdut Barcelona? Oh, e che sempre vuol dire che non tens! Pensa a giocare amb Girona, home! No vull jugar amb Girona! Són uns pagesots! Pobrecito president meu! Ah, quina vergonya, eh? Una monja fent costat als poderosos! Quan s'ha vist això a l'església? Ah, no, clar! Molt millor una monja al costat dels antisistemes! Així quan et vulguin cremar ja tindran ben a prop! Ah, oh, mira, la teva actitud em posa malalta! Doncs pren-te un ibuprofè! Ah, no, claro, que tu no pots! Carca! Fresca! Oh, mira, la quota de monges polítiques ja està coberta, m'entens? Torna al convent. Oh, no, reina, no. Jo he vingut aquí per quedar-me. Ah. La gent em prefereix a mi, jo molo més. Oh, que tu moles més? Vols que ho comprovem? Catalana de l'any? Com vulguis, sor passionària. Oh! I tant, que sí. Ep, veniu! Batalla de monges! Anem! Anem, anem! Aquesta és la història de la Caram, una monja acollida catalana de l'any. Vinc d'un convent, però sóc coberta de ment. Faig campanya amb el pobre, si amb el convergent. Parlant de farmàcies, ho vaig petar. O potser em recordes més pel convidat. Propera i molt d'esquerres, la més radical. Encerclava la caixa contra el capital. Però un dia m'adono que això em queda petit. I per què no rebentem-ho tot des de dins? I li dic a l'Arcadi, vine cap aquí. I agafa quatre friquis que farem un partit. Com vols canviar el sistema? Si som part de la iglesia, fes caritat. I què? I què? I passa el rosari ja. No, que tornar se vols rezar molt fort. Farem un canvi místic. Un què? Un canvi místic, místic, místic. No, que tornar se vols rezar molt fort. Farem un canvi místic. Un què? Un canvi místic, místic. Jo seguiré i em presentaré per molt honorable i guiaré el procés. Yeah. Ara és la gent, demà serà el món. Les benedictines farem soroll. Sembla que li costa decidir.